10 edicions, 10 artistes. És el lema de l'Incart que arranca avui vespre. Sa Quartera serà l'epicentre d'aquesta edició amb una exposició retrospectiva que repassa l'evolució del certamen. Pensant que l'Incart és la fórmula que és l'adequada per donar a conèixer alguns dels nostres artistes, però també com se dona un guany amb aquest 10 aniversari per omplir un espai com a la Quartera d'artistes ja consolidats on fan una mostra de lo que els han anat fent i lo que estan fent actualment. Pintura, gravat, escultura, fotografia... L'oferta artística abarca totes les disciplines. Al claustre de Sant Domingo, per exemple, les exposicions es complementaran amb música i una performance gastronòmica. L'objectiu principal és donar a conèixer nous talents a través d'una selecció que ha anat canviant els darrers 10 anys. Les primeres edicions el que se feia era anar cercant artistes on parlaves amb ells, entraves a l'estudi, els convencies perquè poguessin venir a tirar endavant amb aquest projecte. A poc a poc s'anà formalitzant i ara se fa una convocatòria. I en aquesta convocatòria se van sumant artistes, presenten els seus projectes. Projectes que una vegada seleccionats configuren l'Incart. El certamen compta enguany amb un pressupost de 5.000 euros. S'inaugura avui a les 8 del vespre i les exposicions es podran veure fins dia 3 de juny.